Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. La Marfanta, criatura d'ultratomba que apareix la nit de la Castanyada, o els marracos, ninots que, amb el moviment del vent, cobren vida, són tradicions de la nit de la Castanyada que remunten a les èpoques íberes i celtes. Per tal de recuperar aquests misteris al voltant de la nit de Tots Sants, la productora Cultura Viva oferirà a Camp Redó l'espectacle Samhain, la Castanyada Màgica. I que venen i tenen els seus orígens en el temps dels ibers, en el temps dels celtes, i per tant és molt necessari recuperar tot això per dignificar aquesta festa, no? Perquè hi ha coses que s'han anat perdent, hi ha ritus que s'han anat perdent, i bueno, s'han anat perdent pues, per la mateixa cristianització de la festa, i per tant és necessari recuperar-ho, no? Val a dir que quan nombrem la festa de Samhain, hi ha qui diu Halloween. No, Halloween no. Algunes de les tradicions encara es conserven, com la figura de la castanyera, però d'altres s'han perdut en el pas del temps. També ha canviat el nom de la festivitat. Si els celtes la coneixien com Samhain, ara es coneix popularment com Halloween. Al voltant d'aquests conceptes girarà l'espectacle, que comptarà amb un format multidisciplinari on la música, el teatre o la dansa jugaran un paper important. Destaca també la implicació de la gent del poble. De seguida van creure adequat que podia encaixar perfectament en el que era el poble de Camp Redó, encaixa perfectament en la nostra idea d'activitat cultural, d'activitat inclusiva, de treball en xarxa, no només una producció per una producció, sinó que és una producció que necessitarem de la col·laboració de molta gent, d'entitats. L'espectacle serà el 29 d'octubre a la plaça dels Bous. El preu de l'entrada serà de 3 euros i anirà en benefici a l'AMPA de l'escola Port Rodó de Camp Redó.